T'has parat mai a pensar el que implica la diabetis tipus 1 en el dia a dia de les persones que la pateixen? Aquestes persones han d'avaluar els seus nivells de sucre en sang diverses vegades al dia i tenir en compte infinitat de variables com són el que menjaran, l'activitat física que realitzaran en les properes hores, el grau d'estrès que tenen o el moment del cicle menstrual en les dones per decidir la quantitat d'insulina que els han d'administrar. I això ho han de realitzar diversos cops al dia. Amb tot i això, la gran variabilitat del control de la glucosa fa que moltes vegades hagin d'aturar la seva vida perquè pateixen una hipoglucèmia. Per no parlar de les implicacions cròniques que poden tenir després d'anys de lluitar contra la diabetis. Són persones que no poden descansar ni un sol dia de la cura de la seva malaltia. Malauradament, a dia d'avui estem bastant lluny de conèixer les causes concretes de la diabetis i, per tant, de poder aconseguir la seva prevenció o curació. En canvi, en els darrers 15 anys, els avenços tecnològics han fet que les persones amb diabetis tipus 1 puguin utilitzar sistemes de monitorització contínua de la glucosa que permeten saber en tot moment quins són els nivells de sucre, a més, sense haver de fer-se punxades al dit. A més de la millora en la qualitat de vida, aquests sistemes han demostrat millorar el control metabòlic. Un pas més en aquests avenços tecnològics són els sistemes híbrids de control automàtic de la glucosa, sistemes en què una bomba d'insulina connectada a un sistema de monitorització contínua decideix mitjançant un algoritme matemàtic la quantitat d'insulina administrada de forma automàtica en cada moment, alliberant a la persona de gran part de la seva càrrega de la malaltia. Aquests sistemes han demostrat millorar el control metabòlic en assajos clínics controlats, però cal veure si això s'assoleix també a la pràctica clínica habitual. Per això farem un estudi longitudinal prospectiu per avaluar la milloria tant del control metabòlic com de la qualitat de vida de les persones amb diabetis tipus 1 del nostre centre que iniciaran tractament amb aquest tipus de teràpia.